l'aranya previsora. Són les 5 de la tarda. Això ens diuen les campanades de la iglesia. Dan, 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 dan. És l'hora de beure el te. Les aranyes s'han vingut a la cuina, cadascuna explica una notícia. He sentit que aquest any farà un hivern molt dur. Fred, pluja, neu... Ai, senyor, hem de fer alguna cosa. Les aranyes estan pensant, estan amoïnades. Han de fer alguna cosa. Podem teixir roba de llana, bufandes, gorres, mitjons, abrics, peus, roba de qualsevol mena i de tots els tamanys. Els animals dels voltants s'han assabentat de seguida de la idea que han tingut. S'han posat molt contents. Cadascú demana la seva peça de roba. L'esquirol vol unes bufandes i gorres per les seves cries. La Marieta els ha demanat un abric vermell. Quina bona idea! Les aranyes treballen sense parar. Quina alegria! El mussol necessita uns pauets. La rata vol uns guants de diferents colors perquè els ratolins estiguin calentets. Ha arribat l'hivern, el fred hivern, però els nostres animals estan ben protegits, estan calentets i elegants amb les seves peces de llana. Quina idea més bona! Un aplaudiment, sisplau.